Hola, què tal? Com esteu? Us donem la benvinguda justament ara, quan és la millor hora que heu decidit per estar amb la millor companyia. Aquí a l'estudi d'Instrantopia, com sempre, al Centre Històric de Lleida. Ens podeu escriure a través de les nostres xarxes socials. Bon dia, Jordi Villacampa Vinyes, bon dia, Eloi Ponce Cabrera, bon dia, Jane Marusca, i bon dia als altres convidats que hi ha al plató. Bon dia a tots i a totes. Molt bé, estic molt bé, gràcies per convidar-me. Molt bé, i al seu costat trobem a l'activista social i cultural Carmina Pardo i Mestre. Què tal? Hola, molt bé, vosaltres també, no? Ha estat mai el dret a votar un dret universal? Som la mala herba dels voltants, som l'aigua del sot i el fang, després de la tempesta ens fem més grans. Som aquelles flors que no tenen nom, som la veritat encoberta al món, ovelles que escaparem del corral.